Què és tot? Esteu preparats per una innovadora recepta? Doncs molt bé. Doncs avui tenim en el nostre programa una convidada molt especial. A més d'una fanàtica de la cuina, ens demostra dia a dia la seva passió. Parlo de Carme Mateo, una estrella Michelin. Ve del restaurant Bon Appetit. Un fort aplaudiment. Hola, bon dia. Gràcies, gràcies. Gràcies a tu, home. Passa. I doncs, què ens portes avui? Us porto una nova recepta del meu restaurant. És original, divertida, en fi, us agradarà molt. L'anomenem Houdiner. Quines ganes, i això? Doncs està triomfant molt en aquests mesos. Fins i tot per a seguir dietes. A més, si tens fills, si tens nens, ens agrada molt. I si algun dia tens un compromís o alguna cosa, recorda't aquesta recepta perquè la veritat és molt bona i te'n sortirà molt bé. Et quedaràs amb els comensals i tot. I per quantes persones? Doncs serà per 5. Doncs passem a l'altra persona. Vale. I aquesta innovadora recepta, de què és? Pues és una creta de verdures amb confitura de tomàquet. Bueno, per on comencem? Rentarem les verdures primer. I ara? Doncs pelem i tallem. El carbassó el tallarem a làmines. A la pastanaga juliana, no? Sí, i el tomàquet a daus. Mentre es va fent el saltejat, Carla, puc anar avançant feina? sí, pots anar esmicolant el pollastre que prèviament hem fet en una paella. I mentrestant jo aniré fent la massa al crep. Els 200 grams de farina, el mig litre de llet, hem d'omplir 2 vegades el bot i afegim els ous. I una mica de sal. Remenem fins que tot estigui ben unificat. Hem afegit el pollastre esmicolat al saltejat de verdures.
Doncs ja estem. Bueno, ja tenim els ingredients per separats, només queda ajuntar-los. Doncs vinga. Agafem una mica. I ataquem. Bueno, ves fent. Ataquem d'aquesta forma. I l'altre també. Pleguem per allà. I ja. Que tenim el nostre. Bon dia, m'ajudarem amb què es cou? Bon dia, fanàtic. Para. You watching me under the light. Can I be a line?